La segona part d'això era com fer fotografia amb càmera reflex i amb un telescopi, ¿vale? Llavors, bueno, primer dic que algú, parlaré de coses i diré coses que algú pot dir, això no és del tot veritat, i tindrà raó, perquè ara en aquest món de la fotografia digital les coses estan canviant molt i el que semblaven axiomes, coses inamovibles, ara no ho són, val? Llavors tot és una mica relatiu, val? Llavors les coses que siguin així també us diré, això depèn, no és sempre d'aquesta manera, vale? Llavors dic que fer astrofotografia amb una càmera reflex no és la millor opció de fotografia astronòmica, ¿vale? O sigui, és de les pitjors, quasi. Bueno, la pitjor és amb el mòbil, però amb la càmera reflex no és l'ideal. Llavors direu, bueno, i per què ens esteu ensenyant a fotografiar amb una reflex? ¿Vale? Perquè no és l'ideal, però té una sèrie d'avantatges que no són més preables, no? Per exemple, molts tenim una càmera reflex. I llavors, quan dic reflex, perdó, em refereixo a càmera de lents intercanviables, perquè ara hi ha aquestes, per exemple, aquesta meva no és reflex, és de les que es diuen mirrorless. O sigui, la reflex el que tenien era un mirall a dins que entrava la llum per l'objectiu, el mirall la porta un prisma i tu mires per l'ocular i veus la imatge. Aquestes ja no és aquest mecanisme, sinó que és una pantalla electrònica, es crea la imatge i tu veus com si fos la pantalla gran i la pantalla petita. No veus directament la imatge, és tot electrònic. Però, en essència, la càmera funciona igual que les reflex. Les lents es poden canviar i això és el que ens permet que podem acoplar la càmera al telescopi. Amb una compacta, d'aquestes que el zoom li dones un botó i es mou el zoom, aquestes no les podem acoplar al telescopi. Perquè el que fem realment és que l'objectiu, jo aquí a aquesta càmera li he tret l'objectiu, els tinc allà, li he tret i el que farem és que l'objectiu sigui el tub del telescopi. Amb el qual tenim un telezoom brutal. Si no sé si heu vist, en els camps de futbol estan els fotògrafs aquells amb aquests teleobjectius, val? Aquests teleobjectius tenen una longitud focal d'uns 500 mil·límetres, 600 com a molt. Pues aquí tenim un teleobjectiu de 3.000 mil·límetres. Recordar que l'augmento depèn de la distància focal. Amb la qual tenim, o sigui, això és com un gran telezoom. Val? Això té les seves dificultats que ara també parlarem. Val? Llavors, deia, per què fem amb reflex? Pues, bueno, perquè moltes persones, per hobby, per els viatges, per la família, tenim una càmera reflex, per tant, no ens hem de comprar una càmera CCD astronòmica, perquè ja tenim una reflex, per tant, ho aprofitem. Val? Només necessitem uns adaptadors, que ara us ensenyaré. O sigui, és molt fàcil acoplar la càmera al telescopi, només amb uns adaptadors que no són cars ja ho podem fer. Fem la foto i ens portem la foto feta, pràcticament. Val? Amb càmeres CCDs hi ha tot un procés de després per distreure les fotos i que surti algú que vegis maco, més complexa. I cal un ordinador, cal processar les imatges i tal. Amb aquestes també es poden processar imatges i és l'ideal, però tu pots fer una foto d'Orió, una foto directa de la nostra d'Orió, i te l'emportes i l'ensenyes i quedes com un rei. Sí. Vale? O sigui que diguéssim, la reflex té un bon equilibri entre l'esforç que suposa, que no és molt, la dificultat, que tampoc és molta, i el resultat, que és resultant. Ara, és el millor per fer astrofotografia? No. Vale? Les fotos que envia Ignacio, aquestes fotos que corren en els grups que tenim, moltes d'elles, la majoria, estan fetes amb càmeres CCD astronòmiques, que ja estan pensades per això. Però bueno, amb la reflex, pues, si la teniu, podeu pujar aquí, acoplar-la i fer fotos i també sortiran fotos xules. ¿Vale? Llavors, quina càmera, no? Si algú no té càmera, diu, vale, pues mira, jo em vull comprar una, quina és la ideal?
Jo diria, home, no compris la càmera condicionat només per fer astrofotografia. Si t'has de comprar una càmera, jo diria, compra't una CCD astronòmica i t'hi poses. Però, bueno, en general, pues, diria, pues, la més cara que puguis comprar. Perquè sempre les càmeres, com ara, quan més cara, millor. En tot cas, seria, si és possible, que tingui el sensor gran, que es diu full frame. Aquesta no ho és, el sensor és això que brilla aquí dins, vale? Això que està aquí dins, això és el sensor CCD. Vale? Sí, sí, les reflex digitals, sí, les digitals. Com es diu? És un sensor CCD. Pot ser tipus CMOs, però bueno, en el fons és el mateix. Llavors, full frame és el tamany. Té el tamany, o sigui, aquest equivalent a les càmeres analògiques del negatiu. Ah, això mateix. Del negatiu, vale? O sigui, el rodet de 36 fotos. Té el mateix tamany que un negatiu. I això es diu full frame, o sigui, és el frame sencer. Vale? Aquestes, com que aquesta peça és molt cara, és el més car de la càmera, les primeres càmeres digitals que van sortir, el que van fer és fer-li un sensor més petit per abaratir els costos de la càmera. Ara ja hi ha càmeres que tenen el sensor gran, full frame, però són més cares. Vale? Si és full frame, millor, i si té pocs megapíxels, també millor. Però això és de les coses que us deia abans. Sembla una suma, ara no. O sigui, ara estan traient Sony, Nikon, unes càmeres amb 40 megapíxels, amb 60 megapíxels, que també funcionen bé per això. Lo del full frame i els megapíxels és perquè el sistema de fotografia digital té un gran enemic, que és el soroll, el que es diu el soroll, el soroll electrònic dels propis chips. El soroll és... després farem una foto aquí i us ensenyaré la diferència i veureu clarament què és el soroll. El soroll és com un granulat que és sobre la foto. O sigui, veus la foto que té poca definició i que té com molts puntets. O sigui, és, bueno, llavors... O igual no és el dia, però... Llavors, hem d'intentar combatre el soroll. I com que en fotografia astronòmica tenim poca llum, això és un gran enemic del soroll. Vale? Això ho explicaré ara després, com fent les proves. Vale? Llavors, per això, recomanable, pues, si més gran el sensor i la càmera més cara, una de les coses que tenen les càmeres molt cares és que controlen molt bé el soroll. I llavors va millor, però clar, per això dic, el més car que un es pugui comprar, perquè hi ha càmeres que costen 5.000, 6.000 euros només el cost de la càmera, llavors. O sigui, comprar-te una càmera així només per fer fotografia astronòmica, diria, no, compra't una CCD que val molt menys i estarà més especialitzada. Però si dius, pues no, jo em compro una foto per fer les fotos a la família o anar de vacances, bueno, pues compra la càmera, qualsevol càmera ara d'aquestes ja té una qualitat molt bona. Tiene segunda mano y mercado, vale, segunda mano también. I tant. Dic que hi ha una diferència molt gran entre les càmeres actuals i les de fa 5, 6, i ja no dic 10 anys. O sigui, estava de moda la Canon 350D per fer fotografia. Per exemple, aquella càmera, el soroll que té aquella càmera, comparat amb el que pot tenir aquesta, no té res a veure. O sigui, aquesta li dona ara 30 voltes, i aquesta és de xip petit i tal, però li dona 30.000 voltes, perquè ha evolucionat molt. O sigui, les càmeres de fotos ara és com els ordinadors,
que treies el Pentium no sé què i al cap de 3 mesos ja sortia un processador millor i al cap d'un any t'havies comprat l'últim i al cap d'un any ja estava obsolet. Doncs pues amb les càmeres de fotografia ara està passant una mica el mateix. Val? I quina és aquesta? Aquesta és una Sony 6300. Val? No sé que sembla refrigerada com per Pierre, com les altres, no? Però... No estan refrigerades ni res. Sí, una manera de reduir el soroll és refrigerar la càmera, val? Que el sensor treballi a una temperatura baixa. Llavors hi ha gent que les modifica, li foten un forat, li posen una cèl·lula Peltier, que és un refrigerador, i no sé què. Però clar, sí, quan fas això, aquella càmera ja no et serveix per anar de vacances. Sí. Vale? O sigui, és una càmera que només la dediques a això. Vale? Però hi ha gent que ho fa. Vale. Explicar lo del soroll, per entendre el que és el soroll, us explico abans el que és el triangle de l'exposició. No sé si... Igual, si tots ho sabeu, m'ho estalvio, però és important. Quan tu fas una foto amb aquesta càmera, hi ha tres paràmetres, tres valors imprescindibles, que fan que la foto que fas estigui ben exposada. Aquestes càmeres estan pensades per fer fotos de dia, no per fer fotos de nit. Val? I per tant, tot està calibrat perquè quan hi ha llum. Quan tu... Imaginem que ara que és de dia i volem fer una foto, tenim tres paràmetres. Un, la velocitat de la foto. La velocitat és el temps que l'obturador, que està obert el sensor, capta amb llum. Val? Després tens el diafragma, que el diafragma és unes pestanyetes que té l'objectiu que es poden fer més grans o més petites. Val? El diafragma pot estar més obert o més tancat. Si el diafragma està obert, entra més llum. Si el diafragma està tancat, entra menys llum. Vale? Si tu la foto la fas amb una exposició d'un segon, entra llum durant un segon. Si tu la fas a mig segon, pues entra bueno, no és la meitat de llum, és més, però bueno, entra menys llum perquè estàs menys temps amb el braç obert, amb l'obturat obert. Val? Perquè us feu una idea, de dia, un paisatge normal, un valor normal seria fer una foto amb el diafragma que es diu a 8, tancat a un valor de 8, U125, i el ISO, que és la tercera variable, que és l'equivalent a el que en les pel·lícules de rodet era el ASA, quan es comprava una pel·lícula era 100 ASA o 200 ASA, que era el tamany del gra. 100 ASA era el gra més fi, i si feies 3.000 ASA era un gra gruixut. ¿Vale? Pues això és l'equivalent del soroll. Llavors, aquí es diu ISO, i és com l'amplificació electrònica. Llavors, les càmeres treballen perfectes a 100 ISO, que és el que no és diu la nominal i tal. Tot el que pugis a partir de 100, 200 ISO, 400 ISO, 800 ISO, és com una amplificació electrònica de la imatge. Val? I l'estàs alterant. Llavors, quan el ISO és més alt, més soroll estàs introduint. Vale? Per què és això important? Perquè quan tenim poca llum, el diafragma arriba un moment que no el pots obrir més d'un valor. ¿Vale? Tens obert el diafragma a tope. En la velocitat, si tu poses per sobre de 1 dividit 60 segons, surt moguda la foto. O 1.30 o així, si no tens un trípode o alguna cosa, surt moguda. Llavors, tu no pots fer una foto de 2 segons amb alçada perquè surt mogut. O sigui, la velocitat també té una limitació. Llavors, si tu no pots donar-li més temps, no pots obrir més diafragma, i encara així tu no veus res aquí perquè no tens prou llum, que és el que passa quan fotografiem una galàxia, quina és la solució que et queda? Pujar l'ISO, donar-li més ISO, val? I llavors aquí el problema està en que llavors tens soroll, val? I per tant, si tens una càmera que
a 1000 ISO, 1600 ISO, 3000 ISO no li introdueix molt soroll perquè és una càmera bona, pues serà millor que si tens una càmera antiga de fa 10 anys que només posat a 400 ISO o 800 ja té un soroll brutal, vale? Es veu el gra. Vale. Llavors, això era una mica per explicar el que és l'ISO. Ara, quan fem unes proves, ho entendreu tot millor. Llavors, què necessitem per fer fotografia? Pues necessitem la càmera, val? Llavors necessitem un adaptador que es diu NLT. Aquest és un per Sony. Val? Cada càmera, cada marca de càmera té el seu NLT específic, perquè les cases de... els fabricants de càmeres, no d'ara, des de sempre, què van fer per assegurar-se que vendrien les càmeres i vendrien els seus objectius de la seva marca? La connexió de l'objectiu amb la càmera, que és aquesta anella d'aquí, no són universals. Cada fabricant es va fer el seu disseny. I, per exemple, si tens una Nikon, pues els objectius Nikon encaixen bé, però si tens un objectiu Canon no li pots posar a una càmera Nikon, perquè la muntura, que es diu, això es diu muntura, no encaixa. Val? Llavors, el que necessitem és un anell T adaptat a la muntura que tenim a la càmera. En aquest cas és una Sony, aquest anell T és per Sony. Val? Llavors, mira, m'aguantes això un moment i m'aguantes això. Això, normalment aquí té un puntet blanc o vermell, depèn de la marca, i el d'això aquí també té un, bueno, no es veu, aquí té un puntet vermell. Llavors es fa coincidir els dos puntets i se li dona com un quart de volta. Heu sentit el clic? Sí, sí. Vale? Pues, ja està acoplat això. Vale? I per què ens serveix aquest anell T? Perquè ara tenim una altra peça, que és una cosa així, que això, si mireu això, s'assembla pues, als oculars. Sí. No? Si tenim aquí un ocular, la part que entra de l'ocular, vale, és equivalent, és semblant. Per tant, és un adaptador a un portaoculars. I per aquesta banda té una rosca que coincideix amb la rosca que té l'anella T. Vale? Llavors, ho faig així cap a baix perquè no m'entri pols quan em cosco. Sí, aquest és d'un 25. No lo puedes poner en este aquí, sino... ho farem aquí. O bueno, portant aquí l'adaptador. Però bueno, és igual. Sí, llavors, ja tenim la càmera preparada per acoplar-la a qualsevol telescopi i poder fer fotos, val? Ara, no és tan fàcil, com això, ara seguim, vale? Però, diguéssim, amb aquestes dues peces és l'únic que necessitem per acoplar la càmera al telescopi. I ja us dic, això val 20 euros i l'altre, o sigui, entre les dues, no costa més de 40 euros. Vale? Quita la diagonal, mejor, no? Podries quitar la diagonal? No, perquè és de dos, també. Tiene adaptador. Ah, vale. Vale, pues. Llavors, clar, això es fica com un ocular, val? En lloc d'un ocular estem posant la càmera i el telescopi és l'objectiu de la càmera. La càmera? Sí. Bueno, sí. Jo tinc una reflex de fa 10 anys i això pesa. Sí. Sí. Qui vol el telescopi en fa el clar. Sí, això és important. És molt bona pregunta. Aquesta, les mirrorless, que són més modernes, són, ja has vist que són més petitones i més lleugeres. I aquesta, que és de sensor més petit, DX es diu, tot és més petit i aquesta no pesa gaire. Però si tens una reflex antiga, són pesades. ¿Vale? Això influeix, quan ha explicat ell lo de l'equilibri del telescopi, si vas a fer fotografia, equilibra el telescopi amb la càmera posada. Perquè si no... A veure, l'equilibrar el telescopi, l'únic que influeix, però és important, és que llavors el motor que mou el telescopi
si està desequilibrat, llavors va més forçat. I forçar aquests motorets, al final, pot, amb el temps, pots fer que s'espatllin o així. No, no, sí, et farà el seguiment, et farà i tal, però anirà... si està perfectament equilibrat, un telescopi, això pesa molt, i té uns motorets petitons. Mm. Però per què mou tot aquest pes? Perquè a l'estar equilibrat, tu, és que amb un dit, ho mouries tot. Si no està ben equilibrat, has de fer força per poder compensar el desequilibri. I pues, als motors li passa això. Han de fer més força de la, de lo que estan preparats. ¿Vale? Que aquest pes no desalinia. No. A veure, clar, també depèn. Si tens un telescopi petit, amb una muntura petita, i li fiques aquí, perquè, clar, l'estàs ficant al final, llavors, per la llei de la palanca, tu poses el pes aquí al final, l'estàs d'això. Llavors, no és que desalinear, no, però estàs forçant els motors a treballar arrossegant molt pes. En este caso, los tubos que serán 20 kilos o 20 kilos... En aquest cas, que els tubs, que els tubs pesen molt, la càmera que he posat jo aquí, que no és molt pesada, no cal reequilibrar res perquè... Un tubo de 4 quilos... Ni s'està assabentant el conjunt en aquest cas. Però si tens, al contrari, que tens un telescopi petit, i li poses aquí molt de pes, pues, puede mover la montura. Sí. Vale. Vale, pues ja tenim la càmera. Llavors, deixa'm, és que tindré aquí la xuleta. Vale, el material. Vale, llavors, què és convenient? Bueno, imprescindible és tenir la càmera, l'anell adaptador, l'anell i l'adaptador, això imprescindible. Bueno, la targeta de memòria, la bateria, ¿vale? Si venim i ens hem deixat la bateria, no tenim res a fer, no tenim targeta de memòria. Coses que no són imprescindibles, però que sí que són molt, molt recomanables, ¿vale? Una és tenir un disparador remot, ¿vale? És això que li he posat jo aquí. Per què? Perquè si jo li dono aquí el botó, apreto el botó per fer la foto, això que estic jo tocant, li estic introduint una vibració tan bèstia al telescopi que, clar, si en aquest moment ja comença a fer la foto, o sigui, nosaltres sí, no apreciem el moviment, però li estem introduint vibracions al telescopi. Com està augmentant tant la imatge, qualsevol mínim moviment pot ser que ens surti moguda la foto. Per tant, hem d'evitar disparar tocant la càmera. Si no tenim el disparador remot, ens l'hem deixat, s'ha quedat sense piles o qualsevol cosa, llavors la recomanació és, totes les càmeres tenen un mode de disparo amb temporitzador, amb un retard de 2 segons, 5 segons o 10 segons. Poseu-li el màxim que pugueu, normalment 10 segons, perquè llavors dispararàs i durant 10 segons dona temps a que es reequilibri, deixi de vibrar i llavors farà la foto sense moviment. Això és un truco si no teniu el disparador. L'ideal, disparador a distància... Amb cable. Jo quasi prefereixo remot, perquè el cable, al final, tu també tens el cable sí. I estires i tal, clar. I després l'has de mantenir, perquè si agafes i deixes anar el cable, el tirón que li fot al cable i tal, també li provoca moviment. Llavors, si és inalàmbric, és el millor, que no hi hagi cap contacte. Sí, però hi ha càmeres viejas que no tienen. La mía, que es la Canon 1110, no tiene opción de remoto. Vale. Llavors, però ja, millor en cable que tocant el d'això. Sí, vale? No soltant-lo. Sí, també. I quan estem disparant, sembla mentida, bueno, aquí, per suposat, però a vegades sortim al camp i tenim el trípode i tot, sembla mentida, però sí, quan estem fent les fotos, després explicaré, perquè quan fem una foto farem 30 segons, un temps, i ens movem al voltant, estem i tal, aquells passos que estem fent allà també li poden introduir una vibració. Llavors, quan s'estigui disparant, ens allunyem el màxim possible, disparem, ens estem quiets i que faci. Val?
fixeu-vos que el vent, en dies de molt vent, no anem a fer fotografies, però el propi vent mou el telescopi i quan estàs fent la foto, bueno, això es veu que després surt la foto i veus les estrelles que en lloc de punts són línies. Perquè s'ha mogut, dius, però si no ha mogut ningú, si jo he disparat al remot, estava separat i tal. Si fa vent, ha sigut el vent el que ha provocat això. ¿Vale? I l'altra cosa que és, no és imprescindible, però molt recomanable, és la màscara d'enfoc. I això farem ara una pràctica. La màscara d'enfoc, Alfonso... Hòstia. Vale. Mireu, això són, això es diu una màscara de Batinov. Batinov és un senyor rus que no sé com va arribar a aquesta conclusió, però es va inventar que dissenyant amb aquesta forma concreta aquesta màscara podia enfocava la lent amb una precisió molt gran. I ara ho veureu. Hauríem anat a buscar si està Arturus o una estrella brillant. A internet hi ha dissenys per poder-los imprimir en impressores 3D o impressores i tal. I estan als dits, tu li dius, tinc un telescopi de tantes polsades d'aquest tipus, d'aquesta marca, de no sé què, i et torna un fitxer amb el disseny de la màscara. Al principi la gent se les feia, imprimia això i amb un cúter en un d'això les feia. Ara amb impressores 3D pues, es fa. Vale, espera, posar aquí. Volverà. Ja està. Sí. En aquests, té aquí com tres piuets amb goma perquè... Ah, vale, ja està, es posa així i ja està. Sí, es posa així i ja està. És igual posar-la així, que així i tal, sí. ¿Tenís la del C11, la máscara del C11? Sí. Ponerle, lo que hemos, se puede ver también en la cámara, también se podrá ver en el ocular. Mira, si lo ponemos aquí se podrá ver en el ocular. Es que está centrado en el C11, pero en el C8 no está centrado. Pero si miráis aquí, veis el patrón. Si miráis, pues, a ver el patrón. Si queréis ver el patrón mientras... Es que la cámara no sale, ¿verdad? Bueno, és que la nit avui és malíssima. Clar, estan els núvols. Mira, aquestes càmeres, també les reflex... o sigui, ara tenim aquí... És que tenim aquí aquest punt és l'estrella, d'acord? ¿Vale? Per saber si està enfocat, llavors... Perquè enfocar de nit, o sigui, és molt difícil. Llavors... S'ha de buscar una estrella brillant. O sigui, això amb una galàxia, una nebulosa, no ho podríem fer. Llavors, el primer que s'ha de fer sempre és, el primer és buscar una estrella brillant i enfocar. I un cop hem enfocat, que no es mogui res, perquè a la que es mogui la càmera una mica o així, ja es desenfoca. Llavors, aquestes càmeres normalment tenen una cosa que es diu amplificació de l'enfoc, que és una ajuda, en aquest cas. Llavors, jo... exemplifico i llavors veig millor. Val? Veieu que són... Mira, això estaria desenfocat, vale? Sí. Llavors jo moc aquí l'enfoc i llavors d'on es creuen les altres dues. Ara està bé, no? Sí, ara està bastant bé. Vale? Això, movent l'anell d'enfoc, es veu com es desplacen les línies fins que llavors posar-ho en el punt que veus que està en el centre. ¿Vale? Llavors ja tenim enfocat. Llavors aquest enfoc, mentre no es mogui la càmera ni res, serviria per qualsevol objecte al cel. O sigui, aquí tots els objectes diguéssim estan a l'infinit. Per tant, si ja ho tenim enfocat aquí, ens serveix per la lluna, ens serveix per... No hem de tornar a tocar al punt d'enfoc. Això és es molt important, no volver a tocar. Sí. Per això és molt important. Per això és molt important que la càmera estigui ben acoplada i ben collada. Que aquesta ara no ho està. Vale, també ho dic, m'està fallant l'adaptador aquest que és un pèl curtet. Val? Però ara que ho tenim enfocat, ara podríem decidir, vale, doncs ara vull anar a la nebulosa d'Orió, o a M3, o a l'objecte que vulguem,
li donaríem amb el mando, es mouria el telescopi i ja teníem la, podríem fer les fotos. Val? Això és la part potser més, més important perquè fixeu-vos, l'estrella Arturo és de les més brillants i lo petita que es veu aquí. Val? Llavors, el... en qualsevol altre objecte que no sigui una estrella brillant o la Lluna, no el veuríem aquí en la pantalla. I llavors no podríem enfocar. Si una cosa no veiem, no, no la podem enfocar. Val? Aquest, lo que estem fent ara es diu fotografia a focus primari. Focus primari vol dir que posem la càmera directament al telescopi. Es podria fer, es pot fer també, fotografia a través d'ocular. O sigui, que seria per això, el que faríem és posar-li un adaptador, un tub així, al telescopi. Aquí dins ficaríem un ocular. No sé si havia portat un... Sí, aquí un ocular meu d'això. L'ocular va aquí dins. Val? I la càmera, i la rosca, s'acopla aquí la càmera. I llavors faríem la foto a la imatge que ens donaria l'ocular. Vale? I llavors, pues, depèn de l'ocular, pues, tindríem més amplificació o menys i tal. Val. Això seria el de l'enfoc, que és de les coses que normalment la gent... Creu que si poses la càmera, clar, els objectius de les càmeres, a més li dones, i enfoc automàtic, pum, i tal. No, aquí és enfoc manual. Però com que el que veiem o el que volem fotografiar normalment en la pantalla és tan dèbil que no ho veiem en la pantalla, i això és amb aquestes càmeres, amb una reflex que només mires pel l'ocular ja... Això, o sigui, és millor... Com a mínim que tingui l'opció aquesta de Live View. Les reflex antigues no ho tenien, i llavors aquesta era més difícil. Live View. És una opció que tenen... O sigui, és que hi ha càmeres reflex antigues que tu en la pantalla no veus el que estàs fotografiant. Només ho veus pel visor. I llavors tenen un botonet que diu Live View, que llavors sí que et posa... en pantalla el que estàs veient en aquell moment, sense fer la foto. Vale? Les mirrorless no passa això, perquè és que les mirrorless totes es veu, si no, no saps què veus. Vale? Llavors, això, enfocar una estrella brillant. A l'hivern teniu Sirius. Sirius es veu, les tres espigues ocupen tot l'ocular, es veu perfecte, o sigui, ho pots fer amb una precisió molt gran. A l'estiu, pues, buscar Deneb, alguna de les estrelles Vega, alguna de les estrelles més brillants. Quan més brillant l'estrella, aquests tres rajos són més definits, més clars, més d'això. Vale? Enfocar, trobar el punt d'enfoc, que és quan estan les tres així creuades i l'altra al mig, i no tocar-ho més. Vale? I llavors, ara una mica els paràmetres de la càmera. Dir, vale, ara tenim això, però... quina velocitat li poso. Val? Llavors he dit que havia tres paràmetres, la velocitat, el diafragma i l'ISO. Vale? El diafragma, quan fem així, no podem tocar. El diafragma és el que té el telescopi i és fixa. En aquest cas és F10. Vale? El diafragma es mesura en punts F, que es diu F. Un objectiu de foto lluminós és F2.8, que vol dir que el diafragma és sobra bastant. En aquest cas, després hi ha objectius que són els normals, que comprens són van de F3,5 a F5,6 normalment, o 6,3. Aquest telescopi té un diafragma F10. Vol dir que el diafragma queda bastant com tancat i, per tant, no entra molta llum, diguéssim. Comparat amb un objectiu fotogràfic,
seria més lluminós un objectiu fotogràfic que aquest telescopi. Per tant, però aquest F10 no el podem moure, vale? Llavors, què podem moure? La velocitat, que és el temps d'exposició, i l'ISO. La velocitat podem posar 15 segons, 20 segons, 30 segons, un minut, i això dependrà, no depèn de la càmera, perquè tu a la càmera li pots posar 5 minuts fent la foto, sinó que dependrà de lo bona i precisa que sigui la muntura. Si la muntura no és molt precisa o no és molt bona, al cap d'un minut, segurament, la muntura no haurà fet el seguiment exacte com ho estan fent les estrelles. I llavors començarà a desviar-se i començarà a veure que ratlletes. Normalment, 30 segons, 25 segons. Jo tinc una que més de 25 segons no li puc fer. Ja en comencen a sortir. En aquesta s'ha arribat a fer 5 minuts i sortien les estrelles puntuals. O sigui, aquesta muntura està molt bé. A vegades no és que es vagi desviant, sinó que les muntures, els motors són unes rodes dentades que van donant voltes i tal, i a vegades no són totalment precises i de tant en tant fan com un saltet. I llavors, cada vegada que passa la roda per aquest saltet, això és el que es diu l'error periòdic. El backslash, en anglès? No, això és l'error periòdic. I tal. Bueno, i llavors, si una muntura té un error periòdic que cada un minut i mig fa el saltet, pues no li pots fer més d'un minut i mig, o quan això, però que tampoc saps en quin moment ho farà, amb la qual cosa, bueno, això depèn de la qualitat de la muntura. Val? També us dic que normalment es fan fotos de això, 30 segons, un minut, i això llavors és provar. O sigui, i també el que us deia, si fa vent no podem, i tenim un minut fent la foto, en un minut és més fàcil que vingui vent i es mogui el telescopi que si fent 30 segons. Val? Per tant, el temps d'exposició dependrà de l'objecte que volem fotografiar, però també de la qualitat de la muntura i de les condicions que tinguem aquell dia. Per exemple, la lluna, amb mig segon o menys, té tanta llum que la lluna es fa, no, o sigui, no cal en una llarga exposició per la lluna, però una galàxia que no es vegi de magnitud 10 o així, pues igual necessitem el minut, val? Perquè es vegi. Si no li podem posar molt de temps, llavors encara ens queda l'opció de pujar l'ISO, val? Amb les limitacions que us he dit abans, que si fem un ISO molt gran, llavors ens fa molt soroll. Vale? Mira, farem una cosa, amb Arturus faré la foto i ho provarem amb Arturus i ja està. Per exemple, una altra cosa que s'ha de canviar quan fem fotografia de nit astronòmica és el balanç de blancs. Vale? Hi ha càmeres que es pot, és el lloc que es diu llum de dia, si està en núvols, amb làmpara de tungsteno, amb fluorescent, són aquests d'això. Hi ha algunes càmeres que permeten posar amb exactitud els graus Kelvin, els balanç de blancs me deixen graus Kelvin, que vols. Això va normalment entre els 2.500K i els 9.000 en les càmeres. Per exemple, la llum de dia, quan surt el sol, és l'equivalent a 5.000K, vale? 5.000 graus Kelvin. Llavors, si estem en un cel contaminat com aquest del voltant de Barcelona i fem la foto amb el balanç de blancs que tindríem si haguéssim fet la foto de dia, amb llum de dia, llum del sol, ens sortirà tot de color taronja. La contaminació lumínica que dona la ciutat li dona, en la foto surt una tonalitat taronja. No sé si a vegades heu fet alguna foto i surt taronja. Val? Per evitar aquest taronja, el que es fa és baixar la temperatura de color, que es diu, del balanç de blancs. Llavors posa un balanç de blancs de 3.500, 3.800, llavors ens surt el cel entre blau i negre. Val? I és l'ideal. A la lluna, per exemple,
la lluna seria llum de dia, entre llum de dia, que són 5.000, i els 4.000. Provar entre els 4.000 i els 5.000 estaria el balanç de blancs per fotos de la lluna. I en el cel, si no està molt contaminat, si ens anem al Pirineu, que no tenim aquesta contaminació lumínica, el balanç de blancs ideal, més o menys, per cel de nit, seria sobre els 4.000, 3.800, 4.000 cas. Vale? Que crec que, ara no me'n recordo si amb quin coincideix o s'assembla. Si la càmera no et pots regular amb el valor exacte, crec que és el de fluorescent el que més s'apropa. O així. Vale? Això és important perquè ens canvia molt la tonalitat del color de la foto. Només canvien els balances de blancs. Una altra cosa important, disparar amb el format RAW, no disparar amb que la foto la faci en JPG. Per què? Perquè si les tenim en RAW, després en un ordinador les podem passar a JPG i reduir-les quan vulguem. Després, si no ens hem recordat de canviar el balanç de blanc, si ens ha sortit taronja, en programes d'edició de fotos, si la tenim en RAW, li podem canviar el balanç de blancs i queda perfecte. O sigui, el balanç de blancs és una cosa que la pots canviar a posteriori. Ja, però si la fas en JPG, el pots canviar, però poquet. Té molt poc marge. Val? Per tant, és important fer-ho amb RAW. Una altra cosa important, algunes càmeres d'aquestes tenen el que és un estabilitzador, que és que quan tu fas la foto així amb alçada, li fiques algun, no? Et mous una mica i tal, hi ha unes vibracions, i la càmera té un sistema que compensa això, i perquè la foto surti més nítida. Quan tenim fotografia en trípode, o aquí, que seria l'equivalent, no? Perquè està quieta i tal, aquesta opció s'ha de desactivar, és millor desactivar-la. Vale? Perquè no hi ha, en teoria no hi ha cap vibració, i per tant, si té activat la reducció, aquesta vibració, però no té cap vibració, a vegades la màquina, ella s'espera que n'hi hagi i es lia i a lo millor es mou quan no s'ha de moure. Vale? Llavors, i l'altra cosa important de desactivar és una cosa que es diu la reducció de soroll. És una opció que tenen les càmeres perquè quan fas una exposició llarga de 15, 20, 30 segons, com que les càmeres saben que llavors li estàs ficant soroll, encara que l'ISO sigui 100, quan fas exposició llarga també es produeix soroll. Vale? Llavors el que fan és un processat intern per reduir aquest soroll. Però això què fa? Que si tu fas una foto de 30 segons, després està 30 segons, en realitat el que fa és una foto de 30 segons en negre, sense obrir l'obturador, i la promedia amb l'altra i li treu el soroll. Vale? Pues llavors, clar, tu cada foto que fas t'has d'esperar el mateix temps que dura la foto, te l'has d'esperar després per reduir el soroll. I llavors, avui en dia hi ha programes d'ordinador que treuen el soroll d'una manera increïble. Per tant, no cal que ho faci la càmera, perquè és que des de l'ordinador ho faràs molt millor, molt més controlat, i després, en el moment que estàs fent les fotos i tal, guanyes la meitat del temps, sí, sí, sí. La guanyes, perquè no has d'estar esperant a això. O sigui, tu pots fer moltes fotos sense haver d'esperar, no? Si fas una foto de 3 minuts i t'has d'esperar després 3 minuts més, o sigui, cada foto t'ocupa 6 minuts. ¿Vale? Llavors, desactivar aquesta opció de reducció de soroll per llarga exposició. I amb això ja estaria tot configurat, o sigui, no té més misteris. Val? Per tant, sí, un truquillo. Imagineu que ara tenim ja enfocat i tot. Ens aniríem a veure M3, que és un cúmul. Ja heu vist que el telescopi a vegades no sempre encerta. I a lo millor pot ser que ja enfoquem, però el cúmul ens surt en la cantonada esquerra de la fotografia. I jo el vull posar al mig. Vale? Això només ho veurem fent una foto i quan acaba de fer la foto la mirem i diu, hòstia, ha sortit així, ¿vale? Perquè el cúmul no el veurem en la pantalla. O sigui, és que jo us ho dic que
No, perquè no sé on anirà. O sigui, però ja quasi no es veu ni els duros. Llavors, clar, si perquè el cúmul surti bé li estem fent 30 segons, un truquillo perquè no haguem d'estar cada vegada fent foto, prova, ara moc el telescopi una mica a la dreta, una mica a la cap a dalt, una altra foto, prova, 30 segons més o un minut i tal, un truco és agafeu el valor de ISO de la càmera i el poseu al màxim que tingui. Vale? En aquesta càmera és 51.000. Si tu poses l'ISO a 51.000, no cal, i li fas 30 segons, igual et surt cremada la foto, perquè és massa llum, massa exposició. Llavors, pots fer la foto a 2-3 segons, però hi ha 50.000 ISO, clar. I llavors tu la foto la veus, sí. Saps on està. Vale, la foto és una porqueria, perquè té un soroll brutal, però et serveix. Llavors no has d'estar esperant 30 segons a que faci la foto i tal, sinó que quan anem a posicionar l'objecte i a veure si està enfocat i tot, pues, elevant l'ISO al màxim que et doni la càmera i baixant la velocitat, llavors ho fem més ràpid. Molt bé. El que si després ens hem de recordar, dir, vale, ara ja vaig a fer la foto bona, doncs pues llavors el que hem de baixar l'ISO al valor que considerem i llavors pujar la velocitat. Aquests factors, l'ISO, la velocitat i el diafragma, per tenir l'exposició correcta, es compensen entre ells. Vol dir, si jo augmento la velocitat dos passos, a veure si us he explicat bé perquè ho entengueu. En aquest cas, el diafragma es fixa, vale? Aquest no el toquem. Però la velocitat, si jo faig, imaginem, si jo faig un segon de velocitat i provo a 100 ISO i en surt fosca, tinc dues opcions. Bueno, tinc l'opció de dir, vale, amb un segon no n'hi ha prou, faig dos segons. Vale? Si surt fosca, dic, hòstia, doblo, faig 4 segons, vale? O sigui, no cal que aneu de segon en segon. Llavors dic, faig 30 segons, vale? Però a ISO 100 encara surt fos, vale? Pues, i més de 30 segons no li puc donar perquè llavors les estrelles ja en surten com a traça, no surten com a punts, és el límit màxim que jo tinc, vale? Vale, pues aquí començo a pujar ISO, no? I poso ISO a 800, poso ISO a el que sigui. I vaig mirar les fotos a veure si estan ben exposades o no. Val? Llavors, l'equilibri vol dir, imagineu que l'exposició correcta és 30 segons, 1000 ISO. Vale? Si jo de 30 segons vull baixar 15 perquè m'han sortit en 30 segons m'han sortit línies en lloc de punts, baixo a 15 segons, perquè surti igual de ben exposada que l'anterior, l'ISO l'he de pujar al doble, vale? I en lloc de 1000 li he de posar 2000 ISO. La exposició serà equivalent d'una foto i de l'altra, vale? Però la de menys segons i més ISO tindrà més soroll. Per tant, l'ISO és sempre l'últim recurs que hem de gastar, vale? Però en fotografia astronòmica l'hem de gastar. O sigui, excepte la lluna, impossible fer fotos a 100 ISO, que és el que la càmera li agradaria, que és com surten millor les fotos. Vale? O sigui, que aquests paràmetres s'han d'equilibrar. Quins són els ideals? Això cadascú ho ha de mirar. Perquè en la seva càmera, amb el seu telescopi, amb la llum que li està incidint, el transparent que és la nit, has d'anar fent proves. Però sempre sabent, tenint en ment això, que a la que tu un paràmetre el puges, l'altre igual l'has de baixar, perquè els has d'equilibrar. Vale? I ja us dic que és molt diferent la lluna que no el d'això. Mira, jo vaig a fer ara una foto, perquè veieu lo del tema del soroll. No cal, si sí, vaig a posar l'ISO a tope, al màxim que dona aquesta càmera,
Això, cada càmera té el seu. Hi ha càmeres que arriben, les antigues, a 3.200 ISO, és el màxim que tenen, eh? Vale, llavors ja comenceu a sospitar. Si el màxim és 3.200, és, no passis de 400. Sí, por ahí. Aquesta és 51.000. Ara hi ha càmeres, la Sony tenia una càmera, la 7S, que era 150.000 com al màxim. Aquesta té 124.000. No, no, a 124.000 no es pot fer servir. Però si arriba això, aquesta càmera que té Willy, igual li fiques 10.000 a 6.400 i no té soroll. Vale? La Nikon de 80 de fa 20 anys que tenia jo, és que a 6.000 ni arribava. Vale? Però li posava 800 ISO i ja tenia un munt de soroll. En la qual cosa, això ha canviat molt. Vale? Pues li poso el 1.200. Això, en aquest cas, jo, el disparador aquest va amb el, es controla amb el mòbil, però hi ha alguns que és un mando a distància, o sigui que no... Val? I vaig a fer una foto.